Hola, em plau presentar-vos aquest llibre, 365 dies amb Maria, escrit per l'Àngel Rodríguez i que ha sortit fa molt poc. De fet, a mi me'l van portar els Reis i els Reis van tenir fins i tot la delicadesa de portar-me'l dedicat. És un llibre petit, però intens, que recull 365 dies amb diferents advocacions de Maria, de la Mare de Déu, de Catalunya. Hi ha Mare de Déus de tots els bisbats de Catalunya i us el presentem des del Puig de Santa Helena, que és aquesta ermita que tinc aquí al darrere. En el llibre, el Puig de Santa Helena surt adjudicat el dia 29 de març. En aquest puig, en aquesta ermita, l'Àngel diu que la imatge és de guix, que Maria està dempeus, a la mà dreta porta un ram de flors i a l'esquerra sosté el fill. Aquest, amb la dreta, subjecta una bola i amb l'altra beneeix. Acaba amb els goig de Santa Helena que diu: els devots de sobre roca i de totes estes valls que dignament vos invoquen, deslliureu-los de tots mals. Sent vos nostra protectora, guardeu-nos de tota pena, siau nostra protectora, Verge Maria d'Helena. Santa Helena, com diuen aquí, és aquesta ermita que veieu aquí darrere meu, i està al vell mig de la ruta de les ermites, que en diuen, que hi ve molta gent a caminar i en bicicleta, entre Santa Brígida, que està sobre Amer, a la Selva, i el Sant Roc de la Barroca, que és l'ermita que està ja en el Gironès, més cap enllà. Ressegueix tota una cinglera de pedra de Girona, de pedra numolítica de Girona, que es veu molt clarament entre Sant Martí de Llémena i el Pla de Sant Joan. Vinga, moltes gràcies, Àngel, per aquest magnífic llibre.